Nois! Un respecte pel difunt, que és a punt d'arribar. El recolliment, si us plau, i el respecte. Viva Sant Fermín! Esperem que sigui la tònica d'aquest acte. Silenci. Mira, mira! Ja tinc una foto, eh? En tot cas, des de dalt mirem l'organitzar. Sí, des de dalt. Nena! Oi, he perdut la Pilar! Pilar, amor! Nena, que ens criden! Moc solemnes, sí. Moc solemnes. Vols fer... Veus com anava bé? Sort n'he tingut a tu, eh? Ai. Ei, calla, calla tu. Calla tu, calla. No, tu mà. Tu mà. Compte tu. I ja torna a estar brut, marranos, colla de hippies. Mira, la Guàrdia Civil. Mira, el bote de l'Ajuntamiento. La de Mataró i la Gitana. Mai parlant-ne! Trobo que ha quedat prou guapo. No, així m'ha quedat. Ho han deixat guapo. La bisbassa. Està ballant. Quants en porta? De què? De nens. La bisbassa? Sí. Ot! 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 Vine! La nostra reina. La millor reina que ha tingut mai Mataró. Que gran. Que gran. Tu l'has sisena, tu l'has sisena. Era gran, eh? La recordarem. A topíssim. A topíssim. A topíssim. Adéu, Panyol. I aquesta banda d'escura que sola. Mireu si han tingut fins i tot els fans de Panyol per 42, els fans estan destrossats, ens ha deixat fent un detesto. Que plori del Mataró! Va acabar molt a tu pici, Benji. Molt a tu pici. El recordarem a tope. A tope el recordarem. Va ser, podríem dir, que la nostra millor reina que mai hem tingut. Sí. Oh, oh, oh. Fem-li adéu. Els fans, a la teva parella, sisplau. Vinga. A tu pici, el recordarem. El sopíssim a la nostra rei. Prengui lloc, prengui lloc. Però, mira, és noi. Perquè està en la pantalla.
Està aquí, eh? Ja està. Està aquí. Ja està. Ai, ja està. Ai, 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 ai. De Flori Matano! Ai, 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 ai. Valeu, va començar algo! Ai, quin drama! Ai, sí. Ai, sí. Ai, ja està. Matanorins i matanorines, torrats i feliços, o serets i avorrits, calents de cap i de baixos, o estrets de vent i de faixa, les que estimeu al finat i les que no el voleu ni veure, sigueu totes ben arrimades. El comiat de la nostra reina, la gran Pallofa 42! Dissortadament, el nostre estimat Pallofa, que havia resistit al menjar i beure i moure l'esquelet en el cest. I ara, sobretot, no perdeu la fe. Enviarem els vostres precs inflats de devició al Tribunal Suprem de la Santa Inquisició i a tall de conclusió i sense més dilació demanaré a aquesta banda lúgubre que toqui un himne fúnebre perquè vosaltres, pecadors de Mataró, us enlaireu fins al Senyor. A mi... Jo sóc Pallofa. Tornem-hi? Sí. Donem fe d'aquesta estrofa. Sol deixar-les en Pallofa. Endavant. Aturats. A l'alcalde, el senyor Bote, cap regal li deixaré. Sols un pesco en el cogote perquè faci el que ha de fer. I el tinent Sergi Morales, el del pacte de govern, li tuitejo un full de ruta perquè no es perdi en l'intent. A la nova de cultura, un curset per cosir bé, perquè en tantes retallades, molts remiendos caldrà fer. De tan canviada cadira, la de Vox, o sigui, la Lora, té un cul que sembla una fira, i li fa picor a tot hora. Un gran pot de vaselina li deixo per posar el forat. Sé que la noia és molt fina i potser el té embossat. Donem fe d'aquesta estrofa, som deixalles d'en Pallofa. El PP, que ara són pobres, els hi cedeixo un local i uns quants vales per Ikea per reformar-los si cal. Per Esquerra, ho tinc molt clar, 4 lliris i un rosari per anar a dialogar i fer més lleuger el calvari. No els hi deixo res de res als pesats de Ciudadanos, ni un porquet de Guardiola. Habrá que joderse, hermanos. Per les i per als copaires, un curs de meditació perquè trobin uns bons aires per fer la resurrecció. El Congrés dels Diputats
els hi deixo morrions per evitar que es mosseguin, que quan tenen les reunions. Deixo als jutges del Suprem unes classes de lectura i que aprenguin a llegir amb rigor i amb més cordura. Donem fe d'aquesta estrofa, són deixalles de pallofa. La bello con eso.